Pels mallorquins aquí a Mallorca ens fa mal, perquè la llengua i la cultura pròpies cada vegada hi són més marginals, perquè el seu patrimoni natural està cada vegada més depredat, perquè no es valora ni es respecta a ella mateixa i, per tant, no es fa valorar ni respectar pels altres. Mallorca és una mescla de musa desagraïda i de forma, de febre incurable i de malson sociopolític del qual mai no t'arribes a despertar. També, però, és una mescla de passió i d'entusiasme fatals, de font de fascinació inacabable, d'estímul més o menys permanent per no deixar-se doblegar, o per no resignar-te que t'esclafin i et facin desaparèixer. Així comença Quan t'acorralen les flames, mirades sobre les Mallorques d'avui, de l'escriptor i periodista Pere Antoni Pons. Avui el tenim a l'estudi per parlar sobre els reptes als que s'enfronta Mallorca i, per extensió, la resta d'illes de l'arxipèlag. Jo sóc la Laura Tapioles i avui al Temporitzador parlem de Mallorca, que crema, en 7 minuts. 3, 2, 1... El Temporitzador, un podcast del setmanari El Temps. Pere Antoni Pons, benvingut. Moltes gràcies. Escrius al llibre Mallorca no és una terra on tothom neda en l'abundància gràcies al turisme. De fet, les dificultats socioeconòmiques a l'illa són cada vegada majors. És així? Sí, és que hi ha aquell tòpic, això molt de polítics mallorquins t'ho conten, van a Madrid i a Madrid els diuen és que a Mallorca no necessiteu que vos tractem bé fiscalment perquè tots sou rics. Hi ha aquesta imatge que a Mallorca, gràcies al turisme, tothom viu en l'abundància, hi ha una riquesa ben repartida i més o menys massiva, i no només no és vera, sinó que cada vegada és més mentida, perquè els preus de lloguer estan disparats, les feines són més precàries, els sous són baixos, els recursos públics, diguem, que són molt limitats o molt precaris perquè hi ha un espoli fiscal molt considerable, per tant, no només no són rics, sinó que cada vegada són més pobres. Clar, la crisi de l'habitatge, per exemple, és una de les principals. Bueno, la crisi de l'habitatge és cada vegada més bèstia, fins al punt que hi ha molts de joves que volen emancipar-se i no poden, perquè els lloguers estan disparats, i a més l'horitzó és que cada vegada estiguin més disparats. No és que diguis, no, és que a partir d'un moment tot es racionalitzarà, tornarem a una bona època. No, la cosa és frenètica, caòtica i cada vegada ho és més. És més del que ho és a altres capitals com Barcelona o València? Jo crec que és comparable. Vull dir, jo moltes vegades dic el mateix. Mallorca, hi ha la imatge aquesta, Mallorca és una illa, no? I les illes viuen aïllades del món. Bé, això mai no ha estat cert, però és que ara és menys cert que mai. Vull dir, tots els grans temes, totes les grans crisis, tots els grans dilemes que hi ha al món ara mateix, els tenim a Mallorca. I jo crec que moltes vegades els tenim accentuats, magnificats i accelerats. Com per exemple? Crisi socioeconòmica, gentrificació, emergència lingüístico-cultural, emergència mediambiental, tot això, que en aquest moment es defineix, si no volem dir al món, diguem, com a mínim la societat occidental, a Mallorca hi és. I hi és cada vegada això, més accentuat, més malaltissament irreversible, fins i tot, perquè la sensació de fatalitat cada vegada és més gran, no? Aquesta idea de les coses són així i només te queda resignar-t'hi, perquè tanmateix no les pots canviar, no? Això és terrible. I això cada vegada ho tenim com a més inculcat. Jo crec que no només a Mallorca, crec que es passa bastant de llocs. Te n'agafo una d'aquestes, la medioambiental. Explicaves això, que potser la crisi medioambiental és una de les que es veu més vista, més potenciada a les illes. És potser perquè la construcció i la massificació turística estan acabant amb els recursos? És que jo crec que totes les crisis van juntes, saps? Vull dir, a Mallorca tenim aquesta idea, ens hem entregat el déu del turisme de masses, i provoca una sèrie de crisis que no se poden compartimentar. Guanyem tot bé com si no hi hagués un demà. Juguem amb el paisatge i amb el patrimoni com si el futur no existís. No, el futur existeix, entre altres coses el presentes perquè hi ha un futur que vendrà després, no? I a Mallorca no, a Mallorca vivim això, entregats en aquest déu carnívor, i després de la crisi del coronavirus, que això ja era previsible que passaria, no? Però tot es va aturar, tothom va entrar en una espècie de crisi histèrica, i ara què farem? Es va parlar de canviar el model, però en lloc de canviar el model el que han fet ha estat explotar-lo encara més. No? Sí? Sí, perquè a més les coses com més temps són, més difícil és que deixin de ser. A Mallorca fa molt d'anys que parlam de canviar del model socioeconòmic. Deim, no, això és excessiu perquè cada vegada som més.
cada vegada els recursos estan més depredats, cada vegada la identitat, diguem-ne, nacional, cultural, està més travessada, hem de fer les coses diferents. Si ja era molt difícil fer les coses diferents als anys 90, imagina't 33 anys després. Clar, això són unes dinàmiques, són unes maquinàries que quan se posen en marxa són molt males d'aturar, són molt males d'aturar. Imagina't si són males de revertir, no? I això, i ho torno a dir, això és un llibre sobre Mallorca, sobre l'arxipèlag, però també sobre tots els països catalans i sobre, jo crec que en bona mesura, molt d'indrets de la societat occidental. Moltes grans ciutats d'Europa tenen exactament aquest mateix problema. Barcelona ha fotut un canvi espectacular en 20 anys i serà molt mal de revertir, però molt mal de revertir. I València va... I València exactament igual, sí, València, Palma i Barcelona, jo crec que són històries de destrucció o d'autodestrucció paral·leles. Fa uns mesos heu canviat de govern. Ara a les Illes hi governa el PP amb Marga Proens amb el suport de Vox. Entenc que aquestes problemàtiques que explicaves segurament es veuran empitjorades per les seves polítiques. Com veus el futur nacional i de la tradició mallorquina? Bueno, jo crec que el govern del PP i de Vox no és una anomalia dins la història de les Illes Balears ni de l'estat espanyol, jo crec que és una conseqüència. Després del règim de Franco hi va haver una voluntat d'assumir que s'havien passat, donarem una mica de canxa a la plurinacionalitat, donarem una mica de joc a les llengües que no són la castellana, però des de la segona legislatura de l'Aznar això hi va haver un procés que es va posar en marxa, una maquinària que es va posar en marxa de dir no, això s'ha acabat. I s'ha acabat no vol dir només fins aquí hem arribat, no, ara comença el moment de tornar enrere. I des de fa 20 anys anem tornant enrere. I l'aparició de Vox en realitat és una excusa perquè el PP pugui fer allò que sempre ha volgut fer. Aquesta història que el PP és una dreta democràtica, moderna, conservadora, clàssica, no és cert. El PP són els hereus del franquisme, han practicat des de sempre un neofranquisme, basta veure com han tractat la memòria històrica, com han parlat de la Guerra Civil, com han parlat de la dictadura franquista, sempre amb un sí però no, i ara Vox és l'excusa per poder fer allò que el cos els hi demana de fer. Davant això, jo crec que el gran problema és que mos han agafat tant el País Valencià com a les Illes Balears com a Catalunya en el moment en què més nacionalment desarmats estam i més acomplexats estam. I això és terrible. Hem jugat en aquest joc de no ens diluirem perquè així intentarem ampliar la base, intentarem incorporar més gent, intentarem fer veure que no som tan radicals. Nosaltres estem més fluixos i més desarmats que mai i els altres, diguem-ne el reaccionarisme ultracastellanista, està més agressiu i més desacomplexat que mai. Per tant, és un còctel difícil. És un còctel molt difícil de gestionar. Pere Antoni Pons, moltíssimes gràcies per venir. Moltes gràcies a tu per convidar-me. Fins la propera. El Temporitzador és un podcast del setmanari El Temps. La realització és d'Idea Sonora, la direcció d'art de Laura Xifra i la veu profunda de l'entradeta de Jan Brugueras. Jo sóc la Laura Tapioles i ens veiem la setmana que ve.